Imagina viure en una època on les dones no podien estudiar ni opinar. Què faries per a canviar-ho? Hola, som Mònica Pons i Maria Martínez Tàpia, de primer de Pedagogia del grup PA de la Universitat de València. I avui et convidem a conèixer a Mary Wollstonecraft, una de les primeres defensores dels drets de la dona. En aquest episodi explorarem la seva vida i les seues idees sobre l'educació, l'igualtat i la ciutadania. Parlar de Wollstonecraft és important perquè les seues propostes van establir les bases del feminisme modern i ens ensenyaren la importància de l'educació i la igualtat. Parlarem de les seues crítiques als pensadors de la seva època, de les seues propostes sobre educació i ciutadania, i de com el seu llegat continua viu en la lluita per la igualtat. Primer començarem amb el context històric en el qual plantejarem els esdeveniments més rellevants de l'època i com van afectar en l'obra de Wollstonecraft. En l'època de Mary Wollstonecraft, 1759 i 1797, els esdeveniments històrics més rellevants a Anglaterra van ser la Revolució Industrial, en la qual este país va ser l'epicentre d'esta revolta, i la Revolució Francesa, la qual va afectar sobretot als països d'Europa. Per a Mary, el perfil de la dona serà fonamental en la seva obra, ja que es dedica a reivindicar els seus drets com a ciutadanes, demanant sobretot una educació digna. Ara, continuem amb una breu biografia d'esta autora per a entendre més a profunditat la seva situació personal i com això li va inspirar a l'hora d'escriure. Mary Wollstonecraft va néixer en 1759 en una família de classe mitjana a Anglaterra. Des de jove va mostrar un caràcter fort i es va interessar per l'educació i la filosofia, influenciada per les seues amistats. Va abandonar l'ensenyança per a dedicar-se a l'escriptura, convertint-se en una pionera del feminisme amb vindicació dels drets de la dona, en 1792. Va viatjar a França durant la Revolució i va viure intenses relacions amoroses, incloent-hi una amb Gilbert Imlay, amb qui va tindre la seva filla Fanny. Més tard es va casar amb el filòsof William Godwin i van tindre a Mary Shelley, futura autora de Frankenstein. Va morir en 1797 després de donar a llum, però el seu llegat va influir en el feminisme modern. Ara passem a les seues característiques generals de la seva obra. Mary parla en la seva obra de temes relacionats amb el feminisme. El seu objectiu era discutir la posició de les dones en la societat i estableix relacions entre conceptes com a dret, raó, virtut i deure. Per tant, els temes a tractar són la igualtat relacionat entre homes i dones. Tant els homes com les dones tenen les mateixes capacitats mentals biològicament. Crítica a l'educació femenina. Wollstonecraft denuncia l'educació superficial que rebien les dones en l'època. La dona com a ciutadana i agent moral. Ella defèn que la dona no ha de limitar-se a l'àmbit domèstic, ja que és una ciutadana més amb els seus drets i deures civils. Crítica a l'opressió patriarcal. Es qüestiona el fet que la dona siga una figura de dependència. Seguim a les seues obres principals, les quals tracten temes similars que van repercutir sobre l'educació de la dona. Vindicació dels drets de la dona, 1792. Qüestiona la subordinació de les dones, defenent la seva educació racional per a ser companyeres intel·lectuals i educadores de la pròxima generació, i criticant que el seu valor depenga de la bellesa o la sensibilitat excessiva. Vindicació dels drets de l'home, en 1790. Wollstonecraft respon a les obres de Burke, aplicant la indagació filosòfica sobre l'origen de les nostres idees sobre el sublim i el bell, qüestionant la seva associació de la bellesa amb la debilitat femenina i el sublim amb la masculinitat, assenyalant que aquestes idees estètiques reforcen jeràrquicament socials i de gènere. Reflexions sobre l'educació de les filles, 1787. Obra primerenca de Wollstonecraft, que ofereix una guia pràctica per a formació moral i socials de les jovens. Combinar consells sobre virtuts com la benevolència amb pautes de comportament i etiquetes pròpies de la burguesia del segle XVIII. Històries originals, 1788. Llibre educatiu que empra relats breus per a transmetre valors ètics i intel·lectuals a xiquetes i jovens, destacant per la seva mescla d'entreteniment i ensenyança, així com per a la seva intenció de fomentar la reflexió i el seu
propi Chui. Per a seguir, parlarem un poc de la transcendència de Wollstonecraft i com la seva obra i la seva pedagogia van afectar en el món. Avui, Mary Wollstonecraft és considerada com una de les dones més transcendents del món modern, una filòsofa que no va permetre que ningú li negara la visió de la dona que sentia que era certa, amb una independència com cap altra havia somiat abans i amb objectius de convertir-se en una figura intel·lectual de renom. Demostrant que si un home podia viure del seu intel·lecte, una dona no estava menys capacitada per a això. Es va comprometre per a tota la vida amb la racionalitat, sostenint que la mateixa era la clau sota la qual els humans podrien viure en la Terra i crear un ordre social just i estable. Malgrat morir amb tan sols 38 anys, es va fer un nom per a la resta de la història, establint les bases de la igualtat entre homes i dones i convertir-se per mèrits propis en una figura important. Ara arribem a la part més interessant d'este podcast, ja que hem convidat a Mary Wollstonecraft. Li hem preparat una sèrie de preguntes interessants per a respondre. Li sembla bé? Sí, endavant. En quin moment de la seva vida va començar a reflexionar sobre la importància de considerar a la dona com un ser racional i amb els seus corresponents drets? En l'ambient on va ser criada, es transmetia molt la idea d'una dona lliure i lluitadora. Per tant, des de la meva infància em vaig guiar per a desenrotllar uns coneixements que pogueren servir per a conscienciar al món que la dona no és una figura sumisa i dependent, sinó que pot ser tan capaç com un home, fins i tot més. Si visquera avui, quins canvis en l'educació i els drets de la dona li semblarien més urgents? Sent que encara que la situació és molt millor que en la meva època, encara hi ha molt per canviar. Continuen havent-hi molts casos de violència de gènere a tot el món. Així que es podria considerar fer més èmfasi en l'educació de xiquets i joves, perquè la societat avance en aquest tema i en el futur siga menor el nombre de víctimes. Per què l'educació mixta és important? Perquè tant els homes com les dones són iguals en drets i deures. Per tant, els dos són mereixedors d'una educació per igual, amb els mateixos continguts i visions, sense prejuís ni desigualtats. Creia que la societat britànica estava realment llesta per acceptar els principis d'igualtat que defenia? Parlant de societat com alguna cosa general, no, però sabia que podia haver-hi persones, especialment dones, que donarien suport a les meues obres i coneixements per a un futur millor on les dones pogueren estudiar en igualtat de condicions. Creu que avui les dones i els homes són més iguals que la seva època? Es podria dir que sí, encara que no s'ha aconseguit una verdadera igualtat, ja que la dona continua patint discriminació per part de les persones. De totes maneres, l'avanç ha sigut molt positiu i m'alegra que les dones ja tinguin drets fonamentals com el de l'educació i no hagi de dependre d'algú més per a viure només per ser dona. Finalment, recopilarem breument la informació dita durant el podcast, que arreplega les idees principals en forma de conclusió. Llegir les obres de Mary Wollstonecraft permet descobrir una veu pionera que va qüestionar les injustícies del seu temps i va defendre la raó, l'educació i la igualtat de les dones. Els seus textos no sols ofereixen reflexió política i social, sinó també ensenyances sobre virtut, pensament crític i autonomia. Submergir-se en els seus escrits és inspirador, perquè mostren que les idees poden transformar la societat i que cada persona té la capacitat de contribuir a un món més just i igualitari. Gràcies per escoltar-nos. Ens veiem en el pròxim episodi. Fins pront!